Un règim polític o sistema polític és el conjunt d'institucions, normes i valors que regulen el funcionament d'un govern i la lluita pel poder polític. Els filòsofs grecs ja es dedicaven a classificar i caracteritzar els règims polítics, segons si el poder era exercit per una sola persona, monarquia o tirania, si el poder era exercit per uns pocs, oligarquia, el govern d'uns pocs, aristocràcia, el govern dels aristoi o els millors, o era exercit per molts, democràcia, el govern del poble. En el món antic, la monarquia s'associava al poder personal d'una sola persona, el rei o monarca, màxima autoritat que concentrava tots els poders per designació dels déus. Mentre la república s'associava al poder polític en mans d'una oligarquia que controlava els alts càrrecs de l'Estat, o la democràcia al govern del poble mitjançant la participació dels ciutadans en el govern i les eleccions de càrrecs públics. És molt significativa l'evolució política de l'antiga Atenes, que va passar de la monarquia a la democràcia, però pel mig va caure en mans de la tirania. El tirà o dèspota pretenia governar a favor del poble, però sense la seva participació, inaugurant els sistemes polítics autoritaris o dictadures. La màxima expressió de l'autoritarisme fou el govern imperial. Doncs els emperadors acostumaven a ser la màxima autoritat política, rei, el cap suprem de l'exèrcit i la màxima autoritat religiosa. Fins l'arribada del món contemporani, la monarquia absoluta o poder absolut del monarca, per designació divina, fou la forma de govern més habitual a Europa Occidental i en altres parts del món, sota formes de govern similars. El califat, l'emirat, el shogunat. A partir de la difusió de les idees de la il·lustració i les revolucions americana i francesa, la república s'ha configurat com l'alternativa a la monarquia, a la vegada que les monarquies s'han tornat progressivament constitucionals o democràtiques al llarg del segle XX. Però també en aquest segle, en el període d'entreguerres mundials, fou el moment de l'aparició d'un nou tipus de règim o sistema polític, el totalitarisme, ja sigui de dretes, feixismes, o d'esquerres, comunisme. I en el tram final del segle XX, l'islamisme ha donat lloc a règims polítics basats en les lleis i valors religiosos sense separació del poder polític i el poder religiós, en mans de la mateixa persona o líder polític i espiritual, és la teocràcia. Exemples de teocràcia serien l'Iran dels aiatolàs o el Vaticà en el cas de l'Església Catòlica. Com ja hem explicat, la monarquia absoluta o d'origen diví, en la qual el rei exercia el poder absolut sobre la població sense que ningú pogués qüestionar la seva autoritat i les seves decisions, va constituir la forma de govern més habitual fins al segle XIX al món occidental. La població tenia la condició de súbdits, d'uns reis que recolzaven en una minoria de classes privilegiades a l'entorn de l'Església i la noblesa, propietaris de la terra, principal factor de producció en una societat agrària. La república, com a forma de govern modern, neix amb les revolucions liberals de finals del segle XVIII, quan els Estats Units d'Amèrica es constitueixen el 1787 en República Federal, o quan la Revolució Francesa porta a la Primera República Francesa el 1789.
1792. La república és una forma de govern basada en els principis il·lustrats de la sobirania nacional, la separació de poders, la separació de l'Església i l'Estat, la llibertat i la igualtat de tots els ciutadans. Generalment, té un caràcter democràtic, sufragi universal i progressista. Defensa els drets socials dels ciutadans. Les principals institucions de govern en una república són el govern o Consell de Ministres, que forma el poder executiu conjuntament amb el president de la república i un parlament que exerceix el poder legislatiu. Les monarquies constitucionals són aquelles en les quals regeix la sobirania nacional i la separació de poders dins un règim de llibertats, però el poder executiu resta en mans del monarca o aquest nomena el govern i els ministres, pràctica habitual al segle XIX, sense intervenció del Parlament. Tot combinat amb el sufragi censatari o dret de vot només per una part de la població, la més rica i instruïda. Les monarquies parlamentàries són aquelles en les quals el poder legislatiu designa el poder executiu, és a dir, el govern i el president del govern, en base a una majoria electoral o de diputats, tenint el rei un paper merament representatiu i cerimonial. Els règims autoritaris passen a ser de tipus totalitari quan no només neguen la democràcia i el parlamentarisme, les llibertats i els drets, sinó que també estableixen un sistema polític de partit únic en el qual el cap de l'Estat i del partit únic és la mateixa persona, que concentra poders, autoritat i lideratge carismàtic reforçat per un fort aparell de propaganda. Les ideologies totalitàries no només instauren una ideologia o línia de pensament oficial, sinó que també aspiren a que les masses es mobilitzin a favor d'aquesta ideologia i el seu líder carismàtic. A la vegada que qualsevol dissidència política és perseguida per la policia secreta, s'instaura la censura i la repressió o eliminació física de tots els opositors. Els totalitarismes, amb el seu sistema de partit únic, lideratge carismàtic i ideologia oficial, poden ser tant de dretes com d'esquerra. El totalitarisme de dretes seria el feixisme italià de Benito Mussolini o el nazisme alemany d'Adolf Hitler durant el període entreguerres. Ambdós crearen un règim polític dictatorial de partit únic, amb pensament únic i lideratge carismàtic, amb idees nacionalistes, imperialistes, racistes i antisemites, en el cas alemany, que cercava l'eliminació de tots els opositors polítics, les diferències racials i sexuals. El totalitarisme d'esquerres seria el comunisme soviètic, majorment el de l'etapa stalinista, amb el seu sistema polític de partit únic, lideratge únic, carismàtic, tant en el Partit Comunista com en el govern soviètic o dels soviets, control ideològic, censura i persecució de la dissidència política amb el Gulag o organització de camps de treballs pels presoners i dissidents polítics. Un altre exemple seria la Xina comunista de Mao Zedong o Xina maoista, que s'ha transformat en un sistema polític de partit únic amb una mena de capitalisme d'estat. Quan no hi ha separació entre
el poder religiós i el poder polític, és a dir, que el líder religiós i el líder polític d'un estat són la mateixa persona i que les lleis i la moral religiosa prevalen sobre l'organització política i de govern, estem davant d'una teocràcia. En la teocràcia, la llei religiosa, cas de la xària en el món islàmic, imposa que el poder polític i religiós es fonguin en una sola unitat ideològica i institucional, compartint líder tant pels assumptes polítics com religiosos, cas de l'Iran dels ayatolàs o l'Afganistan dels talibans. Finalment, un tema vinculat a la forma de govern és el model d'estat o d'organització territorial, és a dir, de la seva administració. Independentment del règim polític, monarquia, república, un estat pot tenir un model unitari o un model complex. El model més habitual és l'estat unitari, generalment centralitzat, en el qual el govern és únic per tot el territori i l'administració pública es concentra a la capital de l'estat. Aquest model unitari de l'estat pot també tenir diferents nivells de descentralització. Per exemple, amb algunes regions autònomes o amb estatus especial, cas de la República Italiana, en la qual hi ha 5 regions amb un estatut especial o autonomia, o amb una descentralització per regions o comunitats autònomes, com en el cas espanyol. L'estat complex es basa en una unió política de diferents regions o estats que tenen les seves pròpies lleis, governs, parlaments, tribunals, etc. Aquesta unió d'estats es pot fer sobre principis federals o confederals, és a dir, pot ser una federació o una confederació. En el cas d'una federació d'estats, per sobre de cada estat hi ha un govern federal que s'encarrega generalment de la política exterior, de la defensa militar, de la moneda i el banc central, les duanes i els tractats comercials, així com de la policia, els impostos i els tribunals de caràcter federal, és a dir, per a tota la Unió. En els estats federals, els estats membres són sobirans, però no poden abandonar la Unió o Federació. Els principals exemples d'aquest sistema serien la República Federal dels Estats Units d'Amèrica i la República Federal Alemanya. Un estat confederal es regeix pels mateixos principis federatius o d'associació entre estats, però els estats membres, tot i que comparteixen un govern confederal amb atribucions sobre política exterior, defensa, moneda, banc central, duanes, etc., són sobirans, lliures i independents. Per tant, poden abandonar la confederació. Actualment, hi ha pocs exemples d'estats confederals, tot i que històricament Suïssa, coneguda com a Confederació Helvètica, es va fundar sobre aquests principis, però actualment és una república federal